Com està la meva neboda favorita? Ei, tio Pere, la teua única neboda prepara una amanida de la qual s'aprofita tot. I això de deixar-te el fem damunt la taula, a qui li ho has vist? A una influencer d'eixes? Són els poals del pub, els acaba de dur mon pare. I què és això del PAC? Pub, tio Pere, P-A-P, inicials de porta a porta. PAP, porta a porta, uns poals que semblen una matriosca, massa informació per al terròs de ton tio. Doncs és ben fàcil. Es tracta d'uns poals que proporciona l'Ajuntament perquè separem els residus i reciclar. I perquè... Porta, porta! No sigues cap de suro. Porta a porta, no. Porta a porta. Ah, sí, que ara resultarà que passen per la porteta de ta casa replegant-te el fem, no? Doncs sí, sabut. Passen per les cases a recollir-ho. Ah, mira, que entraguen el gos a pixar, ja que venen. Tu sí que eres gos. Tio, la generació vostra heu de mirar per la meua generació i per les que han de vindre. És superimportant que fem un consum responsable. No generar tant de residu i reciclar. Sí, jo tot això ja m'ho sé. Però quant han costat els poals? Els pols de reciclatge són debades. Tot això és de bades? Sí. I on estan les instruccions? Veus que hi ha dos colors? Sí. Doncs el marró és per a la matèria orgànica, restes de menjar, bàsicament, i el gris és per als altres tipus de residus. Segons el calendari que proporciona l'Ajuntament, cada dia pertoca recollir o bé envasos, o bé paper i cartó, o bé la resta. Frena un poquet, que t'estàs embalant un poc massa. Explica'm això dels tamanys i dels colors, però un poc més espaiet. A la cuina, per al dia a dia, gastem este poal més xicotet per a residus orgànics protegit amb una bossa. El dia que passen a replegar-ho, traurem la bossa, la posem dins de l'altre poal i ho traiem fora. Els altres tipus de residus, que saps, tio, que són el paper i cartó, els envasos i els residus, ho posem al poal gran el dia que toca traure'l. Ah, i passen molt sovint o com està? El marró, 3 dies a la setmana. I en el gran es trauen 2 dies a la setmana els envasos. Un altre dia el paper i cartó i l'altre dia que queda la resta. Però, tio, com és massa informació per al teu cabet, per això tens el calendari. I si treballa de nit alguna setmana, com ho puc arreglar? Per això estan les àrees d'emergència. Al calendari et diu on estan ubicades. Allí pots dipositar cada bossa al contenidor que pertoque. Doncs no és tan difícil com em pensava. Escolta, nebodeta, això que veig jo ahir és tomaqueta en samorra? Què et sembla si estrenem el poal xicotet amb el que sobre de l'amanida? Tio, què t'he dit? Que d'esta manera no es tira res. D'acord. Això com deia la iaia, que no hem de deixar res al plat.